I la propera edició de la Làtida Filmfest tindrà lloc a finals de juny del 2020 a Palma. El director del certamen, Jaume Ripoll, s'ha reunit avui amb la presidenta del govern. Armengol li ha transmès la intenció de col·laborar amb el festival. Així mateix, Ripoll i la presidenta han parlat de reforçar la vessant formativa de la Làtida, orientada a mestres de secundària d'arreu de les Illes.